I nosaltres ara en aquestes entrevistes que anem fent aquests dies, aquestes entrevistes aquí a Canal Taronja Televisió, en aquestes eleccions el proper 14 de febrer, avui tenim aquí amb nosaltres aquests estudis a la Baixa Xangue. La Baixa és la número 5 de la candidatura de la CUP a les llistes de Barcelona i també és de casa, podem dir així, perquè és regidora de Capgirem-Mollà. Baixa, gràcies per ser avui aquí, benvinguda. Moltes gràcies a vosaltres. Baixa, 14 de febrer, ara ja sí, segur, perquè sí ara sí. Ja no, perquè hem tingut tots aquests dies d'incertesa. Sí, que sí, que no, que ens posem d'acord, però la nostra decisió no val, però ara sí. Sembla que finalment sí, tindrem eleccions el 14 de febrer, tot i que les forces polítiques de catalanes vam consensuar a endarrerir aquesta data perquè consideràvem que la situació sanitària no donava com per celebrar-ho, però bueno, com sempre han de venir com de fora, diguem-ne, a dins si les nostres decisions són vàlides o no, no? I en aquest cas doncs, ho hem vist claríssim, que s'ha acabat decidint els tribunals un altre cop i així anem. Aquesta decisió, aquesta incertesa d'ara sí, ara no, us perjudica? És a dir, a la campanya o evidentment ja teníeu els programes fets i això no ha perjudicat gens? Home, influeix perquè tota la previsió que tu puguis fer, doncs quanta més antelació tinguis, no, doncs més pots preparar tot aquest equip de gent que fa possible que les campanyes tirin endavant, no? A més, nosaltres amb una organització assembleària plural i coral com la que tenim, hem de mobilitzar molta gent i les assemblees locals han de rebre, no, materials, etc., amb temps, i tot això s'endarrereix. Ara bé, per sort, nosaltres som, el que dèiem, una candidatura plural i amb molta gent, diguem-ne, fent pinya a la base, per tant, ens mobilitzem quan calgui i si és per demà, i si és per la setmana que ve, doncs per la setmana que ve. Baixa, la campanya va començar dijous de la setmana passada, de fet portem molts dies i mesos també ja de precampanya, però la campanya oficial va ser dijous passat, primer cap de setmana electoral. Com està anant tot? Com ho veieu? Bé, és una campanya estranya, per totes, perquè clar, la presencialitat està molt limitada, a part de les limitacions sanitàries, nosaltres sempre doncs, anem com una miqueta més enllà i per exemple nosaltres no farem actes presencials, tot s'ha de passar a la virtualitat i això fa que sigui una qüestió estranya perquè, a més, estem per una altra cosa, no? O sigui, socialment, a les ciutats, als municipis, etc., estem en una situació de crisi sanitària, de crisi econòmica, per tant, hi ha molta gent que ho està passant molt malament i que no té el cap, diguem-ne, no? amb unes eleccions, tot i que el que pretenguin aquestes eleccions és a posar sobre la taula noves propostes, noves maneres de gestió de cara a aquesta crisi que estem vivint, no? Però per enfrontar-nos a una campanya, doncs això, és un temps estrany. Això és una mica incoherent. Per què? No vosaltres, en aquest sentit, en els actes electorals, per exemple. És a dir, fer actes electorals en aquests moments, o decidir, doncs, això, la polèmica va haver-hi fa uns quants dies, no?, de que es podien anar als actes electorals a qualsevol municipi, però llavors anem endarrere, no?, sisplau, no sortiu de casa. La incoherència em referia a això. Sí, perquè, clar, el dret de participació política és un dret fonamental. Llavors, de quina manera això es pot exercir? Cal que sigui presencialment? Si no és presencialment, no estem exercint el nostre dret a participació política? No. Llavors, no és una qüestió de cap mesura nova que s'hagués implementat ni fa uns dies, ni fa unes setmanes, ni res. Simplement que això. El dret a participació política és un dret fonamental, per tant, està exempta o és una de les situacions que et podria permetre mobilitzar-te. Ara bé, és necessari realment, no? Llavors és com apel·lar una miqueta al sentit comú i a la responsabilitat col·lectiva de cadascú. Si ho pots veure en streaming, si ho pots veure des de casa, si tens altres opcions, no et desplacis, encara que estigui permès, no? Nosaltres mateixes, quan anem les candidates a punts del territori a fer aquestes rodes de premsa o a fer aquestes intervencions perquè la gent no s'hagi de desplaçar, ho fem únicament amb la premsa que ha d'assistir, les candidates, és a dir, assistència mínima o presencialitat mínima, no? És important, encara que estigui permès. Baixa, quins reptes poseu com a CUP
pel que fa doncs, a nombre de diputats en aquestes eleccions. Nosaltres anem per guanyar, ja ho diem, no? És a dir, quanta més força tinguem, més coses podrem fer. Quan la CUP ha sigut forta, i aquí al Bages, per exemple, a la Catalunya Central ho sabem bé, quan la CUP hi és, passen coses. Nosaltres, a la Catalunya Central, és on tenim diverses alcaldies, on fa anys que estem governant a diversos municipis, i veiem perfectament que quan som forts, quan tenim aquesta unitat popular que ens recolza i tenim prou a força a les institucions, podem tirar endavant totes aquestes apostes programàtiques. Per tant, el repte és quantes més diputades millor per poder realment exercir aquesta transformació que necessitem, i és bastant urgent ja. Les enquestes donen entre 6 i 8. No sé si sou molt partidaris d'enquestes. Les enquestes van i venen. Jo personalment intento no mirar-les gaire perquè tenim un programa i un projecte amb el que jo hi crec molt, i per mi la cosa important és transmetre-ho, que la gent ho sàpiga, que la gent ho comprengui, no? I que les enquestes diuen ara una cosa, el dia abans de les eleccions diran una altra, i el mateix diumenge doncs sortirà el que hagi de sortir. Quins serien aquests, ara que parlaves, no? de programa, aquests grans eixos programàtics de la CUP? Pues és important tenir clar que estem en una situació de crisi sanitària. Per tant, sanitària, econòmica, social. Necessitem respostes immediates, no? Coses que nosaltres portem, que es poden fer, diguem-ne, ja, per pal·liar aquesta crisi, és posar la sanitat privada al servei de la pública, no? Aquests 9.500 llits que tenim ara, que estan sense fer-se servir, amb la falta que fan, hem de pensar en una reforma fiscal que permeti finançar realment totes aquelles coses que ara mateix no s'estan finançant per qüestió de competències, per qüestió de falta de finançament, etcètera, no? Llavors, necessitem aquesta reforma fiscal, necessitem una farmacèutica pública, una banca pública, necessitem nacionalitzar els serveis bàsics, sobretot els subministres, no? Que veiem aigua, llum, gas, perquè tenim capacitat de fer-ho, tenim infraestructura per poder-ho fer, i al final posar la gent al centre, posar les persones al centre i posar la vida al centre és això, és a dir, posar totes les eines del país al servei de la ciutadania perquè ningú es quedi fora d'aquest accés a drets bàsics i institucionalment es pugui donar resposta d'una manera adequada a la crisi sanitària que tenim, cosa que ara no està passant, no? Llavors hi ha tota una sèrie de mesures que nosaltres volem desplegar per fer front a aquesta situació, i perquè tenim un govern actual que no està fent front a l'ara, a l'emergència de l'ara, no? Més enllà de restriccions de mobilitat, no estem veient cap altra mesura que diguis s'està reforçant l'atenció primària perquè sigui la porta d'entrada i tingui aquesta capacitat d'atendre el que està passant. S'està atenent i reforçant els autònoms, a les empreses, perquè no hagin de tancar, no? Quantes empreses tenim que estan en ERTOs, estan amb dificultats econòmiques i no estan rebent suport institucional més enllà de partides en mode de concurs, de que el primer que arriba s'ho emporta. No podem anar apagant focs d'aquesta manera, no? Necessitem un pla. Ja portem 11 mesos de pandèmia, de crisi, de situació d'emergència. Ja no ens pilla a contrapèl, eh? Ja hauríem de tenir un pla, i nosaltres el tenim, aquest pla. Vaja, ara parlaves, no?, d'aquesta crisi sanitària que provoca doncs que molta gent estigui, sí, passant ja al marge, dels problemes sanitaris, dels problemes mèdics que pugui, sí, provocar la pandèmia, ens està portant a una emergència social que potser feia molts anys que no veia. És a dir, aquest focus hi és, perquè ja molts últims anys ja ha sigut sempre, però ara s'està agreujant. S'està agreujant i, per desgràcia, si no hi posem remei i no hi posem mesures ja, s'agreujarà
d'alguna manera que començarà a ser incontrolable per la gent i per les institucions, no? Llavors és que és molt urgent posar mesures i trobar el finançament que necessitem per poder posar aquestes mesures, perquè el que no ens podem és excusar en que les partides pressupostàries són limitades i ja està. Ostres, reordenem-les, no? Aquelles que estem o hem estat a les institucions sabem perfectament que els pressupostos es poden moure, es poden reorganitzar les partides quan passa això. De fet, en molts municipis, al món local, és el que hem acabat fent, amb els plans, diguem-ne, d'emergència sanitària. Teníem una intenció al gener, quan vam aprovar uns pressupostos, al març va passar això, de seguida et poses a reubicar, a treure coses que no són prioritàries per aquest any, i això es pot fer també des de la Generalitat, no? Per tant, bueno, hi ha una sèrie d'interessos o de manca de voluntat política real que el que fa és que, en comptes de dotar de més recursos aquells serveis essencials, el que acabem fent sigui privatitzant-los i contractant empreses externes per fer coses que hauríem de fer des de lo públic, no? I des de les pròpies institucions. Llavors veiem com aquesta manca de voluntat el que acaba fent és com l'opció còmoda de, si ho puc contractar amb un altre, per què ho haig de gestionar jo mateix, no? Que és el que veiem que fa el govern actual. Vostès parlen de rescat social. Uh-huh. Què és el rescat social? El rescat social, exacte, és reubicar i reordenar totes les dotacions pressupostàries per dedicar-les a les partides que realment són necessàries i urgents per ara ja, per avui, per el líquid de... es necessiten mascaretes. Escolta, quines empreses tenim que poden fabricar mascaretes, que és el que ens ha passat, no? No tenim producció pròpia, no ens podem autoabastir, hi ha empreses que s'han redissenyat les seves cadenes de producció, que feien un altre tipus de producte, i s'han posat a fer el que calia, no? O sigui, aquest tipus d'enxarxat social, econòmic, productiu, és el que hauria de coordinar la Generalitat per poder-nos autoabastir en les coses que són urgents per avui, no? I reordenar aquestes partides pressupostàries per poder finançar aquelles que no són urgents per avui, però demà ho seran. Que sí que hem vist que això és possible, això que ara vostè deia, perquè hem vist que amb aquests 11 mesos moltes empreses han fet això, han redissenyat, han dit, doncs ara ens posem a fer això perquè és el que es necessita o el que podem fer. Però des de lo públic el que no podem és esperar que siguin les empreses amb la seva voluntat, o sigui, hi ha d'haver una coordinació, diguem-ne, a nivell nacional, a nivell institucional, que sigui qui faciliti que les empreses puguin fer això o s'asseguri i vehiculi que el teixit productiu del nostre territori està tot a una i tots treballant cap a lo mateix. Es necessita aquesta coordinació. No podem apel·lar a la individualitat de que cada empresa, doncs, si vol, ho faci, que està fantàstic, però s'hauria de propiciar des de les institucions, i tant. Vostès també parlen del referèndum vinculant, és a dir, quan serà, perquè a més això també ja ho tenen força clar. Com? Sí, ens hem posat la data del 2025 perquè, analitzant la situació i totes les passes, diguem-ne, que calen per poder garantir que sigui un referèndum vinculant, doncs és la data que s'estima oportuna. El que és important en aquest sentit és l'organització popular i, com diem sempre, que nosaltres podem preveure, preparar un camí a nivell burocràtic, institucional, etc., però la força del carrer és imprescindible per fer això, no? Nosaltres sempre ens definim com aquesta forma, aquesta eina transformadora que porta la veu dels carrers a les institucions, i en aquest cas és exactament el mateix. Necessitem aquesta organització popular, aquesta empenta, per poder desplegar totes aquestes mesures que a nivell burocràtic, doncs, estan previstes perquè aquest referèndum realment pugui ser vinculant, no? Però necessitem ser valentes i necessitem portar-ho fins al final amb el que calgui. Vostès també parlen d'un pacte antifeixista. És importantíssim. És molt important perquè el feixisme està avançant a passes gegants. És que és desolador. És desolador. I això no passa perquè sí. Passa perquè deixem que passi, perquè no tenim aquesta consciència general, social, compartida, antifeixista. Tenim molt poca memòria. I això s'ha fomentat ignorant-ho durant generacions, és a dir, s'ha fet
s'ha ignorat aquesta part a nivell històric, a nivell de memòria històrica, a les escoles, a l'educació, etc. No estem fent aquesta feina de que la gent entengui quin passat tenim, d'on venim, què és el que va passar fa uns anys a les nostres terres, i com no estem transmetent aquesta informació de generació en generació, la consciència antifeixista s'està perdent, i llavors passa que arriben forces polítiques amb ideologies i discursos d'odi que ens portaran o porten en aquest camí de barbàrie que ja hem passat, i com que no tenim aquesta memòria, doncs estem permetent que torni a passar, no? El que ens passa, per exemple, amb la força política de Vox és exactament això. El problema no és que aquest discurs no pugui estar, perquè és una formació legal, en els espais que es permeten, diguem-ne, a d'altres formacions. El problema precisament és que sigui legal defensar els discursos d'odi, no? des de les formacions polítiques, i com que no tenim aquest cordó sanitari, doncs nosaltres proposem el pacte antifeixista precisament per això, perquè ja que no hem fet aquesta feina prèvia que permetia no arribar a aquest punt, ara que estem en aquest punt, ens hem de posar tots a una per no permetre que el feixisme continuï avançant. Que pot avançar i entrar al Parlament. Sí, sí, és molt trist. A mi personalment em genera tristesa, bueno, social. Vostè treballa també. Sí. Sí, sí, perquè la meva trajectòria antiracista, doncs, ja és això, estic molt vinculada en aquesta lluita, i veure aquest tipus de, no? Fas com la foto gran i vas veient com van avançant, com van donant passes, i és com, ei, penya, despertem-nos, perquè és que estan guanyant terreny i els hi estem deixant, no? Ahir, per exemple, vèiem com als autobusos de Barcelona hi ha anuncis, no?, d'aquests de que posa al darrere de l'autobús, diguem-ne, amb davalles d'aquestes publicitàries, amb anuncis de Vox, i és com, a veure, si tenim un pacte firmat, en aquest cas Ajuntament de Barcelona, perquè era Barcelona, un pacte municipal, així com tenim a d'altres llocs. A Mollà, per exemple, també el tenim. És una de les coses primeres que vam fer a la nostra legislatura. Aquest pacte antifeixista per no cedir certs espais públics, per no donar veu, per no permetre que... Però està passant, i emparant-nos amb la legalitat, no? Llavors, o fem aquest pacte antifeixista i fem aquest cordó sanitari, o això després ho lamentarem. Ho lamentarem per què? Perquè el feixisme està avançant. Vostè també ara parlava, doncs, de Mollà. Uh-huh. Vostè va de número 5 a les llistes, sí, de Barcelona. També és fonamental que gent que treballa des, sí, del món municipal estigui a aquestes candidatures, sí, i estigui també al Parlament de Catalunya. Sí, nosaltres a la Catalunya Central aportem, en el nostre cas, 10 regidores, algunes que encara són alcaldesses, com la Montserrat Venturós, tenim el Tai de Navàs, que és exalcalde, l'Ernest Clotet, que també és exalcalde d'Artés. Nosaltres, totes les persones que portem a la llista des de la Catalunya Central, són exregidores o regidores del món municipal. És molt important tenir els peus a terra, és molt important estar en contacte amb la gent, estar en contacte amb el territori i amb les realitats que no siguin exclusives, si m'ho permets dir, metropolitanocèntriques, no? Jo crec que és important que la gent del territori estiguem presents per portar les nostres realitats i les nostres necessitats també, que són diferents que les que es poden tenir en una ciutat, diguem-ne, més gran, en una àrea metropolitana, no? És important. I què defensem pel nostre territori? Jo crec que és molt important el tema de la mobilitat, és importantíssim perquè tenim una connexió tant en transport públic com en privat, tenim una, en carreteres, vull dir, tenim una connexió molt radial, no? O sigui, no pot ser que per anar de Manresa a Igualada en transport públic hagis de baixar a Martorell i fer com... O sigui, clar, no podem. Necessitem millor connectivitat a Mollà, per exemple, transport públic. El cap de setmana festiu tu no pots venir a Manresa. És que no hi ha línia d'autobús. No és que hi hagi una o dos horaris, és que no n'hi ha, no? Llavors és com pensar una miqueta en que aquest eix és important, perquè no només tenim persones que poden conduir, sinó que tenim gent gran, tenim gent que no té vehicle propi, és a dir, són realitats diverses. I l'accés als serveis, el dret d'accés als serveis bàsics, també depèn d'aquesta mobilitat, no? També són coses importants aquí al territori, per exemple,
exemple, tota la lluita que tenim ara amb el tema de vendre sòl rural per posar plaques solars o tota aquesta moda verda que estem d'alguna manera caient, no? Nosaltres som molt partidaris de la sostenibilitat en quant a l'abastiment energètic, però no hem d'agredir el territori per fer això, no? Llavors estem aquí com veient com es barregen interessos estranys urbanístics en pro d'aquesta suposada transició ecològica, greenwashing, que li dic jo, no? La moda ecològica verda, que és com sí, necessitem fer-ho, però fem-ho de manera sostenible i fem-ho de manera que realment la gent en surti beneficiada, no? No de qualsevol manera, que queda com molt bé, però després al final doncs tenim terrenys agredits, tenim pagesia que té menys terreny per poder tirar endavant les seves explotacions, i es podria fer d'una altra manera si penséssim realment el millor per totes. Baixa, i amb això acabem. Arribem al 14 de febrer, eleccions, resultats. La CUP es planteja entrar a govern o té condicions per entrar a govern? Sempre tenim condicions per entrar a govern, perquè no s'hi val tot. O sigui, en general, la nostra proposta política, la nostra trajectòria i el tarannà de la nostra proposta, diguem-ne, com a partit, sempre és aquest. No s'hi val de qualsevol manera. Llavors, si les condicions es donen perquè realment estem parlant de tirar endavant polítiques transformadores, polítiques cap a la independència, polítiques que realment transformin el dia a dia de la gent, posant la vida al centre, pues, i tant, parlem-ne, anem endavant, no? Però per sumar, per cobrir interessos partidistes, interessos liberals, interessos econòmics de terceres empreses, que per fer qualsevol cosa no anirem. Llavors, per sumar, per transformar i per beneficiar la gent, allà ens hi trobarem, com sempre. Baixa, que vagi bé, molta sort. Gràcies a tu. I fins la propera. Fins la propera. Adéu-siau.